Hola, estimats Júlia, Grau, Guillem i Nil. Avui us explicaré un conte que a mi m'agrada molt. És curtet i molt delicat, molt bonic. Se'n diu La Clara i les cireres. Aquí tenim un cirerer i les caderneres havien fet un niu en el cirerer i la Clara hi anava tot sovint, li agradava molt. Però mira, aquí hi ha una cadernera que se li escapa el pipí i li cau al cap de la Clara. Quan va arribar el bon temps, al niu van néixer 3 petites caderneres i l'arbre era molt feliç. Les caderneres cantaven més que mai i com més refilaven, més cireres feien. Uau! Un dia la Clara va veure el cirerer tot carregat de cireres. Quan va voler pujar i es va enfilar a l'arbre. I per bastar les cireres va haver-se de penjar d'una branca i la branca es va mig esqueixar i allò que la Clara si queia o no queia. Ai, ai, ai! Com ho farem? Llavors, les caderneres, veient que la Clara podia prendre mal, van demanar al cirerer que l'ajudés. I l'arbre no podia fer massa cosa, però se li va acudir que podia convertir la Clara en una cirera i així no cauria de l'arbre. I sí, la Clara, una cirera. Allà dalt, rodona i vermella com totes les cireres, la Clara patia. És aquesta la Clara, veieu? Aquí que té ulls, aquesta cirera té ulls. I patia perquè deia, els pares em buscaran i no em trobaran. Com ho farem? Va arribar un dia que el pagès va bastar les cireres i anava omplint tot un cistell. La Clara, esclar, es va espantar. Ui, i encara va tenir sort, perquè la cirera que era la Clara va anar al capdamunt de tot el cistell. Llavors, l'home de l'hort, l'amo del cirerer, les caderneres el van seguir. El pagès era amic dels pares de la Clara i el que volia fer precisament era regalar-los un cistell de les millors cireres. Aquí tenim les caderneres que seguien en el pagès. I va donar el cistell a la mare de la Clara i la va posar a dalt de tot. Llavors els va voler posar en una plata i va agafar de primer la més grossa, la que era la Clara. I la Clara, que era una cirera, va dir, mare, que jo sóc la Clara, guarda'm bé.
I la mare va dir, diu, amb la cirera dels dits. Es va quedar ben parada. Va dir, tu ets la Clara? I com pot ser? Una forta xisclada de les caderneres que estaven a l'ampit de la finestra, que els veiem, van començar a xisclar, ben refilant. Resulta que el pagès en tenia les caderneres. Quina sort! I va dir a la mare què volien dir i que calia que fes bullir 5 fulles de cirerer i amb l'aigua rentar la cirera, que era la Clara, i que tragués el fil aquell que va enganxada la cirera en el arbre. Les caderneres tenen la cara vermella, com les cireres, sí. I amb aquestes, que del forat de la cirera en va poder sortir la Clara. Oh, que bé! Però la Clara ja no era igual. Per què? Perquè a les galtes se li van quedar ben vermelles, com són les cireres i com és la cara de les caderneres. I vet aquí un gos, vet aquí un gat. Aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. És ben senzillet, però és curiós, és molt fantàstic. Apa, siau, fins la propera.